Jo sóc el Joan i ara estem aquí a la ciutat de Ljubljana, la capital d'Eslovènia, i res, a comentar que tot el procés previ a venir aquí, en aquest viatge i aquesta experiència, tot el procés, tot el projecte que hem dut a terme de Slow City, en col·laboració amb la Càtedra d'Educació Viària i la PAT, personalment crec que ha estat molt enriquidor. Hi ha hagut moments com d'aprendre molt, d'entendre l'educació viària des d'una perspectiva molt diferent a la que jo l'havia entès fins al dia d'avui, diguem-ne. I bueno, també ha servit com per col·laborar amb persones que potser no ho havia fet tant, fer un projecte diferent, la creació d'un vídeo per intentar conscienciar i fer una revisió de la literatura prèvia per després fer aquest vídeo. Jo crec que això que ha estat quelcom molt enriquidor i molt recomanable. Això de poder sortir de la universitat i poder venir a una altra ciutat, compartir amb altres alumnes d'un altre grau i això és molt interessant, no? Perquè hem de sortir una mica del nostre lloc i la nostra àrea per anar a conèixer altres coses i altres realitats. A mi també m'ha agradat molt i animo a tothom a participar d'aquest projecte perquè ens ho hem passat molt bé també, no? Hem treballat molt, però mira, ara estem aquí, passant molt. També comentar que el fet de venir a una altra ciutat, com deia ella, a presentar un projecte i el dia de la presentació aquí a la Facultat de Filosofia de la Universitat de Ljubljana també va ser una experiència nova per tots dos i supermaca, la veritat, on ho vam presentar en una conferència que hi havia de màsters de psicologia i molt guai, la gent va mostrar prou interès mentre feien la presentació i supermaco, tot molt guai, molt acollidora a la ciutat i molt acollidora a la gent de la universitat i la facultat. A més de la facultat